Hola a tots i a totes. Avui anem a començar a parlar del punt següent, que és la quantitat de substància. Parlarem o explicarem, intentarem aclarir el concepte de mol aplicat, relacionat sempre amb reaccions químics, que allò ens durà o ens podrà permetre fer càlculs estequiomètrics senzills. Per estequiometria entenem la ciència o la part de la disciplina química que estudia les diferents relacions ponderals que se poden fer entre els elements que participen en una reacció química. Doncs, aleshores, la idea fonamental és que tant la llei de la conservació de la massa que hem vist i la llei de les proporcions constants que relaciona quina quantitat reacciona de cadascun dels elements que intervenen en una reacció química ens poden o ens capaciten per a fer càlculs relacionant quantitat de reactius, per exemple, que reaccionen amb una certa quantitat d'un reactiu amb un altre, per a així poder saber-ne quants productes obtindrem, que és el que dic en el següent punt. És a dir, la quantitat de producte que podrem obtenir a partir d'una determinada quantitat de reactius que fem servir. D'acord? Tot allò són els càlculs estequiomètrics, que és el que ja estem començant a estar capacitats per a poder fer i per a poder relacionar. D'acord? Un exemple molt senzill, en posem la reacció de formació de l'aigua a partir dels seus elements. Oxigen, hidrogen, reaccionen en proporció una molècula d'oxigen amb dues molècules d'hidrogen per a formar dues molècules d'aigua. D'acord? I aquesta és la relació que els càlculs estequiomètrics ofereixen, és a dir, els coeficients de reacció de la reacció diuen que una molècula d'oxigen reacciona amb dues molècules d'aigua per a formar-ne amb dues molècules d'hidrogen, per a formar-ne dues molècules d'aigua. Aleshores, el pes d'una única molècula d'aigua constituïda per dos àtoms són 32 unitats de massa, ja que cada àtom d'oxigen té una massa de 16 unitats de massa. D'acord? Aleshores, aquests 32 unitats de massa van a reaccionar amb 4 unitats de massa específiques d'hidrogen, perquè n'hi ha 4 àtoms que constitueixen dues molècules i cadascun d'aquests 4 àtoms té una massa d'una unitat. I en formen 36, dues molècules d'aigua que tenen una massa de 36 unitats de massa. D'acord? Aleshores, en certa mida, aquesta és la relació que traiem molècula a molècula amb el pes de cadascuna de les molècules que intervenen en la reacció. Doncs, aleshores, estem relacionant molècula a molècula i això són quantitats massa petites, són molt xicotetes, no són, diguem-ne, mesurables en el laboratori. Aleshores, perquè evidentment la unitat de massa atòmica és massa xicoteta per a poder-la mesurar en una balança de les que tenim en el laboratori. Aleshores, què fem? Una molècula no podrem pesar-la. El que fem és agrupar moltes molècules, un nombre molt gran de molècules, i arribar a pesar totes aquestes unitats juntes. Això sí que ho podem fer en un laboratori. Doncs la pregunta és quantes molècules faria falta que haguéssim d'ajuntar per a fer una pesada en grams d'aquestes espècies que estem parlant? Doncs el nombre ha de ser prou considerable, no? 6,022 per 10 elevat a 23 molècules. Doncs aquest és un número evidentment gran que rep el nom de mol. D'acord? Aleshores, per fer-nos una idea, perquè un exponent així de 10 elevat a 23 és prou considerable, vaig a posar el número en nombres normals, diguem-ne. Aleshores, si en comptem, en tenim 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 23 dígits darrere de la coma, és a dir, és un valor prou considerable, és a dir, el nombre de molècules que juntem per a tenir un mol d'aquesta unitat és aquest, i és un valor considerable, és a dir, quan juntem 32 grams estem fent un recompte, 32 grams
d'oxigen, vull dir, estem fent un recompte de 6,022 per 10 a la 23 molècules d'oxigen. És a dir, estem comptant un mol de molècules d'oxigen. Si empezàrem en aquesta situació 4 grams d'hidrogen, doncs aquí, com estos 4 grams corresponen a 2 mols, doncs estem pesant el doble de 6,022 per 10 a la 23, que és exactament el mateix recompte de molècules d'aigua fem quan pesem 36 grams d'aigua. D'acord? Aleshores, així tenim una relació o una idea del nombre tan elevadíssim que constitueix el concepte de mol. Així doncs, un mol de molècules, siga la molècula que siga, són sempre 6,022 per 10 elevat a 23 molècules. Ja dic, el nombre que he posat abans, elevadíssim. És un recompte molt gran d'espècies que estem fent, de molècules en qüestió, en aquest cas. D'igual forma que tothom està habituat i tothom sap que una dotzena són sempre 12 unitats, doncs, tant per relacionar-ho amb un concepte que ja coneixem, tant el mol com la dotzena o la desena, que són 10, o la centena, que són 100, són unitats de quantitat de substància, són unitats que fem servir per a fer un recompte, simplement. D'acord? Aleshores, un mol és una unitat de quantitat de substància. És una manera de fer un recompte d'unitats. En aquest cas, com el nombre és molt, molt gran, és útil per a comptar unitats que són molt, molt xicotetes, com ara àtoms o molècules. D'acord? Doncs, d'igual forma que amb una dotzena d'ous sempre que agafem una dotzena d'ous, agafem 12 ous, com veiem en la imatge, doncs en una determinada substància química, com per exemple ara mateix l'oxigen, podem parlar-ne, agafem una molècula, doncs una molècula, dèiem que són 32 unitats de massa, doncs simplement en agafar aquest valor 32 expressat en grams, és a dir, 32 grams, estem agafant-ne 6,022 per 10 a la 23 molècules d'oxigen, és a dir, un mol d'oxigen. Cada volta que agafem 32 grams d'oxigen, estem agafant 6,022 per 10 a la 23 molècules d'oxigen. És a dir, estem agafant un mol d'oxigen. Per tant, podem definir el concepte de mol com la quantitat de substància que conté 6,022 per 10 elevat a 23 molècules. D'acord? I aquest nombre tan, en certa mida, particular, té un nom també característic. És a dir, quan diem que 6,022 per 10 a la 23 partícules juntes d'una determinada substància, estem parlant-ne del nombre d'Avogadro. Podem dir que hem agafat el nombre d'Avogadro de partícules, per exemple, molècules d'oxigen. D'acord? I acostumem a representar-lo de forma més abreujada, doncs com ara N majúscula A en el subíndex, NA. D'acord? També podem parlar de conceptes que són molt importants i molt treballats dintre de la química, com és ara la massa molar. Doncs, al cap i a la fi, la massa molar és la massa expressada en grams d'un mol de partícules, és a dir, és la massa expressada en grams de 6,022 per 10 elevat a 23 partícules d'una determinada substància. Les unitats en què expressem la massa molar són grams partit per mol. La massa molar, evidentment, ha de coincideix de fet, amb la massa de la fórmula corresponent. Alguns exemples. Aquí en tenim una molècula d'aigua, no? Doncs una molècula d'aigua, la seva fórmula química H2O, i la manera de representar-ho així per a facilitar-nos la feina,
representem els àtoms, de manera que l'àtom d'oxigen en roig i els d'hidrogen més xicotets en blanc. Doncs la massa molar d'aquesta espècie és la massa d'un mol d'àtoms d'oxigen, que són 7C, i com n'hi ha dos voltes la massa molar de l'hidrogen, que és, sumant-ho tot, tenim que la massa molar és... Continuem parlant-ne d'una molècula molt semblant a l'aigua, en quant a estructura i de més, però que en aquest cas rep un nom diferent, que és l'amoníac, d'acord? Que està constituïda per un àtom de nitrogen i 3 àtoms d'hidrogen. Doncs en aquest cas la massa molar vindrà donada per 3 voltes la massa molar de l'hidrogen, la massa d'un mol d'àtoms d'hidrogen, com hi ha 3 mols d'àtoms d'hidrogen, 3 per 1, més 14 en total, 17 grams pesarà un mol d'amoníac. I continuarem en un tercer exemple, com ara el diòxid de carboni. Doncs el diòxid de carboni, com podem veure, està format per 2 àtoms d'oxigen i un àtom de carboni. Doncs la massa molar del diòxid de carboni vindrà donada en multiplicar 2 voltes la massa molar de l'oxigen, que és 16, 2 per 16, més 12 de la massa del carboni, total de 44 grams, pesarà un mol de diòxid de carboni. Aleshores, en pesar un mol de qualsevol d'aquestes substàncies o d'altres, d'acord, en certa mida, és com si estiguérem fet un recompte del nombre de partícules, és a dir, 18 grams d'aigua contenen 6,022 per 10 a la 23 molècules d'aigua, és a dir, quan pesem 18 grams d'aigua, estem fent un recompte del nombre d'Avogadro de partícules, que són les molècules d'aigua, d'acord? Estem comptant 6,022 per 10 a la 23 molècules d'aigua. I allò és molt més senzill fer-ne una pesada que fer recompte molècula a molècula, a banda de que no és possible. D'acord? Aleshores, simplement, perquè te clarificar una miqueta les idees, 18 grams d'aigua són el nombre d'Avogadro de partícules d'aigua, en aquest cas són molècules, és a dir, un mol, d'acord? Si en pesaren 36 grams d'aigua, en tindrien 2 voltes el número d'Avogadro de molècules d'aigua, és a dir, 2 per 6,022 per 10 a la 23 molècules d'aigua, d'acord? És a dir, en pesar 36 grams d'aigua, estem comptant 2 mols de molècules d'aigua. Si pel contrari la pesada que feren és de 9 grams d'aigua, en tindrien mig nombre d'Avogadro de molècules d'aigua, és a dir, mig mol de molècules d'aigua. D'acord? Per què mig? Perquè 9 és la meitat de 18, igual que 36 en teníem el doble, perquè és el doble de 18, que és la massa molar. Sempre relacionem el recompte de molècules amb la pesada que fem en la massa de la substància, d'acord? I la relació és la massa molar. I sempre podem fer aquesta relació per a qualsevol càlcul de qualsevol espècie en la que estem treballant. D'acord? Per tant, la clau, pesant substàncies, en certa mida, de forma indirecta, el que estem fent és un recompte de les partícules. Altre enfocament de la mateixa idea, que és molt útil, però que és una mica diferent al que hem fet fins ara. D'acord? És un enfocament molt pràctic i el farem servir en molts problemes i qüestionetes. D'acord? Aleshores, si en tenim un mol de molècules d'una espècie que té com a fórmula C2, H6O, bàsicament, en un mol som conscients de que en tenim el nombre d'Avogadro de molècules d'aquesta espècie en qüestió, és a dir, 6,022 per 10 a la 23 molècules. La fórmula química la deixo aquí, per a que s'hi veja bé. És a dir, una espècie que en una molècula conté 2 àtoms de carboni, 6 àtoms d'oxigen i 6 àtoms d'hidrogen, i un àtom d'oxigen. Doncs la massa molar d'aquesta espècie la calcularia. És a dir, la massa molar del carboni és 12, com n'hi ha 2 àtoms, 2 per 12. La de l'hidrogen és 1,
Doncs, com n'hi ha 6 àtoms, 6 per 1 i la de l'oxigen és 16. Aleshores, la massa molar d'aquesta espècie és 46 grams, pesa un mol de substància d'aquesta espècie. D'acord? Aleshores, en 45 grams de l'espècie en tenim un mol de molècules d'aquesta substància en qüestió. D'acord? Ara bé, quants mols d'àtoms de carboni hi ha si en tenim un mol d'aquesta espècie? Doncs hem d'atendre la fórmula molecular. És a dir, la resposta és, si cada molècula en té 2 àtoms de carboni, doncs en un mol de molècules en tindrem 2 mols d'àtoms de carboni. I si per un casual ens pregunta quants grams de carboni hi ha, o quants grams d'oxigen, o quants grams d'hidrogen, doncs podem saber-ho, evidentment, d'acord, com atenent novament a la fórmula molecular de l'espècie. És a dir, si hi ha 2 mols d'àtoms de carboni, com hem dit, i la massa molar del carboni és 12, doncs 2 per 12 n'hi haurà 24 grams de carboni. D'acord? D'igual forma, per a contestar quants mols d'oxigen o quants mols d'hidrogen, atenem a la fórmula. És a dir, si, per exemple, començarem per l'hidrogen, veiem que en la fórmula n'hi ha 6 àtoms. En una molècula n'hi ha 6 àtoms. Doncs com n'hi ha en una molècula n'hi ha 6 àtoms d'hidrogen i n'hi ha un mol de molècules, en tenim 6 mols d'àtoms d'hidrogen. Doncs, si aquests 6 mols, la massa molar, la massa d'un mol d'hidrogen és 1, 6 per 1 en tindrien 6 grams d'hidrogen. I el mateix en l'oxigen. En una molècula n'hi ha un únic àtom, en aquesta molècula en qüestió n'hi ha un únic àtom d'oxigen, aleshores, com tenim un mol de molècules, en tenim també un mol d'àtoms d'oxigen. I aleshores la massa molar de l'oxigen és 16. Doncs ahí en tindríem i podríem saber que dels 46 grams que tenim quan pesem tot, en tenim, si ens relacionem, 24 d'eixos 46 grams totals, 24 grams són carboni, 6 grams són hidrogen i 16 grams són oxigen. Una nota, un detall important, no és necessari aprendre's les masses atòmiques de cadascuna de les espècies. Són dades que ens donaran els problemes, d'acord? I si no ens ho donen, sempre ho podrem consultar en una taula periòdica, d'acord? Són detalls que cal tenir en compte. Al cap i a la fi, en la pràctica i amb el temps, ens ho acabaré memoritzant-ho, però que ningú faci l'esforç de memoritzar les masses atòmiques de cap espècie, de cap element. D'acord? Bé, doncs, amb això donaríem per finalitzada ja la classe d'avui.